Problemes de visió i veieu doble de format? No us amoïneu! Esteu davant del... mirall! Quan els raigs de llum que es desplacen de manera paral·lela troben una superfície rugosa, reboten per tot arreu. Vet aquí perquè una catifa no reflecteix la vostra imatge. Però quan els mateixos raigs de llum troben un objecte llis i pla com la superfície argentada d'un mirall, reboten i queden paral·lels. Ara la llum reflecteix perfectament i la imatge es reconstrueix. Mentre un mirall pla reflecteix perfectament la llum, un mirall corb fa convergir o divergir els raigs lluminosos. La imatge apareix deformada. Sols davant el nostre mirall ens trobem formosos i... ens desfem.